Els pares i mares dels alumnes del Centre Musical de Valldoreix han fet públic el temor que senten pel futur del centre. Defensen el model pedagògic d'aquests 11 anys de l'actual gestora i del professorat. La denúncia es produeix a falta de pocs dies perquè el ple de Valldoreix aprovi el concurs públic per una nova gestora des que el contracte amb l'actual ha finalitzat. Com que recentment el centre ha rebut l'aprovació de la Generalitat per ser una escola homologada, l'EMD estudia un nou projecte educatiu més ampli que els pares i mares posen en dubte. Nosaltres pensem que l'escola és alguna cosa més que una concessió pública, no és el servei de recollida d'escombraries o qualsevol altra cosa, sinó que una escola té uns intangibles darrere, que són els alumnes, que és la relació professor-alumne i que és un centre d'ensenyament i d'expansió cultural i això pensem que no es pot aconseguir simplement canviant una concessió administrativa. És una escola molt propera a l'alumnat, no, potser en altres escoles més grans es peca en aquest sentit, llavors hi ha una distància entre el que seria el professor, l'alumne i el pare, llavors en aquesta escola el que cultivem una miqueta és això, aquesta relació propera, de conèixer-nos tots, de tenir un seguiment molt proper de l'alumne. El nou projecte que l'EMD té entre mans vol que l'escola de música ho sigui també de dansa i que inclogui més oferta d'instruments. Els pares i mares pensen que aquest canvi és precipitat, que no hi ha diners i que el projecte és ambigu i grandiloquent per Valldoreix. Sobretot tenen por que es posi en perill un model que consideren que s'ha consolidat amb èxit.